La ministra de Foment, Ana Pastor, ha donat a conèixer en una conferència al Cercle d'Infraestructures les bones xifres assolides per l'aeroport de Barcelona aquest darrer any, unes xifres que es mantenen a l'alça durant l'inici del 2014. Ha batido su propio rècord en el año pasado, 35 millones de pasajeros, i el dato que tengo de enero, faltan unos días de enero, va ser que va a tenir un incremento del 4%. superando los dos millones de pasajeros. Este es un dato magnífico para, para la ciudad de Barcelona y para toda Cataluña. Pastor también se ha estatal proyecto de acción ferroviaria en la terminal al Prat. Queremos que sea colaboración pública-privada eh, y estamos viendo los números para ver si eso, si eso es posible porque las administraciones tenemos los recursos que tenemos y por lo tanto nos gustaría eh, mucho que hubiera inversión privada en este proyecto. La conferència s'ha desenvolupat al World Trade Center amb la presència de l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias i el tinent d'alcalde d'Habitat urbà Antoni Vives. Davant d'un auditori format en bona part per a empreses de la comunitat portuària, Pastor ha destacat la importància de l'activitat al port de Barcelona, que genera un valor afegit brut de més de 2.200 milions d'euros. Si le va bien al puerto, le va bien a Catalunya, al port de Barcelona i al port de Tarragona, que hoy està aquí presente a los puertos. En términos de empleo, las empresas de la comunidad portuaria, y aquí están muchas personas de la comunidad portuaria, dan trabajo a más de 13.000 personas y generan un empleo total de 32.000 puestos de trabajo, el 0,9% del empleo de Cataluña. La ministra també ha recordat que DIF en servei aquest dimecres les noves instal·lacions de l'estació de Passeig de Gràcia, que han representat una inversió de 12 milions d'euros.